Estos rastres que es veuen així, vulgarment es diuen rastrets de mascletà. És que és per mascletar. Van penjats. Això diem grupos de trons per mascletar. Tota aquesta secció està unida per una metxa que va per allà dalt, la volen ahir, que diguem estopí. Aquest estopí, quan s'encén, crema tot de tirar i deixa 1, 2, 3, 4, 5 i 6 efectes encesos en marxa. Això està fet de metxa de Barreno, que diuen. Aquesta metxa de Barreno té una velocitat d'aproximadament 60 segons per metro, aproximadament. Entonces, ¿qué pasa? Que va lenta y entonces cada 2-3 segons explota un tronet, 2-3 segons explota un tronet. Tota la tira ve a gastar uns 40-45 segons. Però estan combinats en estos, perquè estos cada 6-7 segons cau un tro i explota. I aquest és el ritme que porta una mascletà que tu dius bum, bum. És la diferència de retardo d'una metxa a l'altra. En el moment que s'acaba aquesta secció, o les seccions de grupos, o que s'ha acabat els grupos, automàticament, o manual, o electrònicament, s'encenen el que són les traques triples, els terremotos. Entra el terremoto cara al final, i el que és el foc penjat es crema. Després, quan s'acaba aquest foc, és quan entren les bateries de canons i trons d'avís que tronen tot l'aire, però quasi no n'hi ha, d'aquest aspecte. I això és el muntatge d'aquest sistema.